El festival Una tona de màgia finalment se celebrarà els dies 1, 2, 3 i 4 d'octubre. La declaració de l'estat d'alarma i l'ordre de confinament domiciliari a causa de la pandèmia del coronavirus ha obligat els organitzadors a ajornar la 5a edició prevista pel mes de maig. Aquest canvi ha provocat l'alteració de la programació, ja que alguns artistes importants com en Yunque no podran actuar en les noves dates. Una tona de màgia no suspèn, sinó que es prorroga. Després de diverses reunions amb l'Ajuntament de Tona, hem acordat fer el festival, el 5è festival, de l'1 al 4 d'octubre. Això afectarà diverses actuacions que tenim ja programades, en diversos artistes, i de fet en algun cas dels que nosaltres ja havíem nomenat, com per exemple és en Yunque, que tancava el festival, i en lloc d'en Yunque vindrà el McLari amb un nou espectacle. També teníem en Ken Ris Morat i l'Aurèlia, que estaven a la Gala Internacional, i és un dels artistes que també ha caigut, perquè ja tenia un altre espectacle contractat. I en aquest cas vindrà en Dion Van Rigid, un holandès, molt bon mag. Per altra banda, feia uns mesos que s'havien posat a la venda les primeres entrades i, segons l'organització, ja s'han tornat tots els diners. A les entrades ja venudes, que n'eren moltíssimes, hi havia moltes entrades ja venudes, havíem fet rècord d'entrades venudes, s'han retornat totes, i s'ha fet un correu explicant les novetats. Hi ha les entrades anticipades a la venda, amb el McLari, amb la Gala Internacional, la Gala Infantil. Contents de no suspendre, que es prorrogui. Esperem que amb les noves dates per temes sanitaris ja es pugui fer, per recomanacions sanitàries ja es pugui fer. I esperem que el tema cultural, que el tema de l'oci i com molts altres temes que ara mateix estan estancats, que en breu es puguin tornar a reactivar i que això no ens afecti tant com sembla. Properament es donaran més detalls dels canvis de programació del festival.